Va los menudets. ¿Qué falta? Ajuda-la? Que no té prou mans? Pobreta. Daniela. Dime que després anem a buscar una altra, ¿vale? Després anem a buscar una altra piloteta. Mira. Daniela. Hola. Va, el següent. Estos són pels xicotets. Xicotets tots. ¿Queda una otra? Cuatro. Si está la caixa, a la caixa, ve que si está la caixa. Aparteos con el coche.
enterren, n'hi ha cintes d'estes i aprofita-les, fes un nut. Com va? Bé? Ha passat l'estiu? Molt bé. Anar a les cintes. Fes un nut i ja està. Inxalà, que n'hi ha pa tots, n'hi ha pa tots. No ho faigues difícil, no ho faigues difícil, Manà. Pobreta, què hem de fer? Què hem de fer? Antes ha caigut tot, antes ha caigut tot de cop. Pedrà el teu. Enguany serà fàcil de granar, que no n'hi ha confeti. Ho hauria de dir enguany, no? No. Quan volen la compte, no hem comprat. Saxa, saxa! Anna, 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 Anna. Mira las flores.
una bossa més plena, eh? Vaya, se gata a comprar, y... Chica, que flors, para la habitació de la chica. Daniela. Hay una cometa. Elena. Daniela. Un no, més de un. Cenicienta.